Un dels problemes més habituals que tenen els negocis locals com el teu és la manca de visibilitat a internet. Vaja, en altres paraules, que no et coneix ningú, no et veu ningú ni al tato. Bé, mentida, sí, et coneixen els teus clients de sempre que venen a comprar el de sempre. Però això a vegades no és suficient. Per això és importantíssim que duguis a terme accions de visibilitat a internet, que és on et buscaran els teus potencials clients, aquells que encara no et coneixen però que vols que vinguin al teu negoci. Com fer-ho en poc temps? Et dono 3 idees. La primera idea: aprofita al màxim el potencial d'una eina gratuïta com és Google My Business. Google My Business, que t'ofereix una gran quantitat d'eines i recursos per mostrar el potencial del teu negoci, dels teus productes i dels teus serveis. Si encara no tens un perfil, jo ja crec que ja tardes. Segona idea: inverteix en publicitat a les xarxes socials per tal d'arribar més enllà dels teus seguidors. Crea un contingut de valor pels teus potencials clients i, amb un pressupost relativament petit, podràs obtenir molt bons resultats. I tercera idea: associa't amb altres negocis del teu entorn, del teu barri, del teu poble, que puguin ser complementaris a allò que tu ofereixes i compartiu bases de dades. I així tu podràs adreçar-te a clients, nous clients, potencials clients, que poden estar interessats en el teu producte o servei i que, a més, són de la teva localitat. Perquè si alguna cosa ens ha ensenyat aquesta maleïda pandèmia és que la col·laboració és clau per tirar endavant. Aquestes són només 3 idees, però n'hi ha moltes més. Estic segur que la teva imaginació i la teva creativitat et poden portar a tenir moltes més idees. Per això et proposo que comparteixis aquí, en aquest espai, aquestes idees i entre tots aconseguim fer créixer els negocis locals i de proximitat.